aquest és un moment que el fem cada any, és a dir, una recepció aquí a l'Ajuntament a les famílies i als infants, doncs, que durant 2 mesos a l'estiu els passaran aquí a Olot entre nosaltres. Hola, nois. Hola. Sí, hola. Doncs, i també és un moment, doncs, per donar les gràcies, per donar les gràcies als que ho feu. De fet, si no recordo malament, fa aproximadament 17 o 18 anys que es fan l'estada d'infants durant aquests mesos d'estiu, o que al principi va començar com un mes, que ja des de fa una bona colla d'anys, doncs, són 2 mesos. Per tant, és un compromís important per les famílies que l'assumiu. I doncs és bo pels nanos, perquè ja sabeu que en aquests campaments propers a Tinduf, doncs, les temperatures a aquesta època de l'any freguen fàcilment els 50 graus i fins i tot més. És una època complicada per viure en els campaments, però a la vegada també és enriquidor per les famílies, doncs, que viviu l'experiència de tenir durant unes setmanes un infant a casa vostra que ve d'una cultura completament diferent, que ve d'un món diferent, i per tant, doncs, penso que és positiu per totes les parts. A més, amb tots els afegits que representa pels nanos, el fet de que poden gaudir d'una revisió mèdica completa, podem veure el seu estat de salut. Recordo algunes vegades, doncs, fins i tot, doncs, s'ha pogut fer alguna actuació de dentista quan és tan necessari o que sigui. Per tant, és un projecte d'aquells que suma per tot arreu, és a dir, que no resta per enlloc. I sobretot agrair molt l'esforç de les famílies, perquè quan es tractava d'un mes, doncs és un mes, són 4 setmanes, quan el compromís l'assumeixes durant 2 mesos, doncs estàs parlant de tot l'estiu, pràcticament, i vol dir molta dedicació, perquè per molt que hi hagin activitats estiuenques de casal d'estiu i així que et poden ajudar, o les trobades que feu les famílies entre vosaltres, doncs és una dedicació de temps molt, molt important. L'experiència que comporta acollir un nen, tal com ha dit en Pep, és compartir, doncs, cultures diferents, i compartir cultures diferents sempre l'únic que s'acaba aconseguint és enriquir-nos nosaltres personalment també. Vull dir, hi ha experiències que, bueno, podrien explicar a les famílies que estan acollint, i també, doncs, bueno, doncs, podríem entrar en la causa política, amb el problema del Sàhara, que el problema del Sàhara és un problema, doncs, real, que ha comportat Espanya, perquè era una colònia espanyola i l'ha deixat invadir, i fins i tot, doncs, esclar, ells han hagut de marxar a un camp de refugiats. Porten, doncs, des del 1975 visquent en un camp de refugiats. Gairebé hi ha 3 generacions que no han conegut la seva terra. Vull dir, és un cas, doncs, que caldria, doncs, fer-ne més ressò política, i que s'impliquessin una mica més i defensessin aquesta gent. Des del moment que Espanya va treure l'exèrcit del Sàhara, va estar invadit pel Marroc i per Mauritània. Mauritània se va donar vergonya del que estava fent i va recular el Marroc a saco. I llavors, per tant, crec que és un deute social que tenim des d'Espanya. Crec que és un aprenentatge pels nens poder veure la nostra cultura i la nostra manera de viure, però també ho és per les famílies, perquè veus una altra manera molt diferent de viure i veus tota la gran quantitat de coses que tenim, que moltes vegades són innecessàries, però que nosaltres les trobem molt i molt i molt a faltar. Com pot ser la llum, unes escales. Jo recordo molt, per exemple, la primera vegada, que és el primer any que surt, quan puja una escala s'agafa. Nosaltres, per nosaltres és una cosa supernormal pujar una escala, pues per ells no tant. Jo parlo de la part de la comunitat sahrauí aquí a Olot, i bueno, gràcies a l'Ajuntament d'Olot per rebre aquests nens, gràcies a les famílies que són els principals, bueno, els principals receptors d'aquests nens i els principals d'aquest projecte. Perquè aquest projecte, suposo que tothom està d'acord que és un projecte que està molt bé per rebre nens que viuen a campaments de refugiats, que, bueno, estan en un desert, i que visquin 2 mesos d'una experiència que els marca per vida, perquè tothom se recorda aquest projecte amb les famílies. I bueno, la part nostra de la comunitat sahrauí no estava molt
no estava, bueno, no estàvem molt informats, però bueno, avui estem. hem volgut participar perquè nosaltres també som els sahrauis i també hem viscut aquesta experiència. Jo principalment també he viscut amb una família, tinc encara la meva família, vaig estudiar aquí i vaig venir principalment amb aquest projecte. I vaig passar uns mesos amb la família i després em vaig quedar a estudiar. I sí que és un projecte que està bastant bé, que són nens que venen a passar l'estiu i aprenen de famílies coses noves i aquestes famílies també se'n formen més d'un conflicte que és just, que és el conflicte sahrau, que és la principal causa amb la que estem lluitant tots.